Mariona. Hola, sóc l'Abril. I ens volem ser presentadors del Cataclan. Que ens agafeu. Bon dissabte i benvinguts al Catacrac. Avui, amb l'Abril, la Greta, la Mariona i el Max, presentadors per un dia, farem canelons de Sant Esteve. Anirem a l'escola Fortpienc i coneixerem l'oncle Buscall, l'home del bosc que porta el tió. Amb l'escola Antaviana anirem a l'espectacle del Circ d'hivern a l'Ateneu de Nou Barris. També anirem al zoo, on Barcelona es va posar la gorra per als nens malalts amb càncer. Amb els nens i nenes de la Salle d'Horta, buscarem els amagatalls dels ocells. I amb els nens i nenes dels Maristes l'Immaculada, veurem els pastorets del Poliorama. Amb tot això i molt més, preparats, que comencem! Hola, bon dia! Som els presentadors del Catacrac. Si ho voleu ser, apunteu el que cal fer. Escriu a catacrac@btv.cat i seràs la nova estrella de BTV. Comencem amb la Catagenda! Al Zoo de Barcelona torna a haver-hi un any més la recollida solidària. Una recollida de joguines solidària. Si teniu menys de 12 anys i aneu al zoo amb una joguina nova per regalar, teniu l'entrada al recinte de franc. És a dir, un nen, una joguina. Teniu totes les festes de Nadal per anar a la pista de gel de la plaça de Catalunya. Patinar una hora costa 10 euros i van inclosos els patins i el casc. Per als més petits hi ha una pista especial i una mena de caminadors en forma de pingüí per facilitar el patinatge. Recordeu que heu de portar guants de casa i mitjons gruixuts. El món de la màgia fascina els més petits. Per això, i perquè els mags que hi actuen estan molt acostumats a treballar davant nens i nenes, l'espectacle Màgia Júnior està tenint un gran èxit a l'Almeria Teatre. Cada setmana sobre l'escenari hi ha un mag diferent i al Catacrac hi serem aquest diumenge. I si voleu moltes més propostes per fer el cap de setmana, entreu a petitbsn.com i trobareu una àmplia agenda per triar i remenar. Som a Nadal i ens toca menjar canelons. Millor dit per Sant Esteve. Ara anem a conèixer el Pròsper que ens ensenyarà com fer-los. Som-hi! Ja som a la Canceladeria Puig. I com ja sabeu, farem canelons. Ara ens ensenyaran a fer canelons. Aviam, aquí podeu veure que ja tenim les porcions fetes, a punt d'embolicar-les. Això al final és un rostit. S'està documentat que els canelons tenen quasi 200 anys d'història aquí a Barcelona. Bé, ara que ja tenim les porcions fetes a punt d'embolicar-les, vosaltres el que fareu serà embolicar-les i posar-les en safates. Les posarem en safates, unes safates que hi caben 6 canelons, perquè posteriorment s'hi posa la beixamel. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Primer agafem una pasta d'aquelles. Després agafem la pasta i ho enrotllem i ho fiquem a la safata. Però, espera, quins ingredients porten aquests canelons? Porten carn de porc, carn de vedella, porten botifarra, porten pastanaga, porten ceba, porten pa i porten llet. El pa i la llet el que fan és fer-los més esponjosos i fan que siguin més melosos a l'hora de menjar i siguin més fàcils de menjar, sobretot pels nens. Sí que ha sigut últimament, sobretot a l'època de la postguerra, un aliment que era d'aprofitament, bàsicament, del que sobrava a l'àpat de Nadal. Falta la beixamel. Com es fa la beixamel? Bé, mira, ara anem cap allà i us ensenyaré com es fa la beixamel. Escalfarem la llet, desfarem la mantega i posarem la farina, la farem coure, quan estigui tot cuit la tirarem aquí i aconseguirem la beixamel. Aquí també hi posarem, això és, si t'agrada, hi posarem una mica de nou moscada i farem una beixamel que després servirà per cobrir els canelons. D'acord? Vinga. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Oh, jingle bells. Ja està feta la beixamel? Doncs sí, ja la tenim a punt. Mira, ara ho posarem, eh? Ja anem pel procés d'acabar els canelons, ja a punt de posar-los al forn, eh? Ara posarem la beixamel. Take the girls tonight, sing this slaying song. Com és que poses una safata sota de la cullera? Veus, va gotejant, i si no ho posés ho embrutaríem tot, i així no embrutem res, veus? Ho posem aquí, llavors poso aquí, veus? I de pas us aprofita. Què et sembla? Ara, molt bé. Ara farem una altra cosa, ara ja els acabarem del tot i posarem el formatge ratllat per sobre, ja veuràs. Això ho podeu fer vosaltres, si voleu. Aviam, una. Per què es posa la mantega? Doncs mira, la mantega la posem per al següent. Resulta que si aquí no poséssim mantega, quan ho poséssim a gratinar al forn, se'ns cremaria molt. I en canvi, la mantega fa com una espècie d'oli que es posa per sobre, se'ns va escampant, i fa que es gratini i no es cremi. Això és un secret, eh? Aquest és el resultat de la nostra feina. Ara només falta ficar-los al forn. Mireu quins canelons més bons. Go on, Francis, dance. Go on, get out of here. Lo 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 lo. Volem conèixer la teva escola. Escriu-nos a catacrac@btv.cat. Ara anem fins a l'escola Fort Pieng, que ha vingut un senyor molt especial des de la muntanya amb un tronc i que aquell senyor es diu Oncle Buscai. A una branca d'un arbre ha nascut un nou tió. Estem esperant l'oncle Buscai i estem molt nerviosos perquè tenim ganes que vingui l'oncle Buscai. Oncle Buscai! Oncle Buscai! Oncle Buscai! Oncle Buscai! Tots els nens estàvem esperant l'oncle Buscai, perquè esperàvem el tio. Anava amb una samarreta i la seva jaqueta era tota de fulles. Gana quan s'acosta el Nadal. Busca tions i es porta a dormir a la cova quan és la tardor i després, quan s'apropa l'hivern, els porta a les escoles i a les cases. Vam estar molt nerviosos també perquè un company de la meva classe va veure ulls de l'arbre i vam estar molt contents i volíem que sigui avui perquè vingui l'oncle Buscai. Que estaven oberts, que això vol dir que ja s'estan despertant. Les professores havien trucat l'oncle Buscai perquè vingués a portar el tio. Portava la bastona, que és un bastó encara. Jo vaig cap a la muntanya, jo hi vaig, tu hi vas. El correfoc és un tio que sempre està dormint. Porta penjat a una motxilla el correfoc, l'oncle Buscai. Els que es desperten de gana quan s'acosta el Nadal. No t'ho sent molt, molt, molt bé, perquè m'agraden molt que l'oncle Buscai hagi vingut. Hem fet una festa i li hem dit adéu. El caganer s'ha perdut. Les altres figuretes del pessebre el troben a faltar i estan preocupades. On deu ser? Un pessebre sense caganer no és un pessebre com cal. El pots buscar a cada una de les pàgines il·lustrades per Roser Calafell. Preneu una nota. On és el caganer? De l'editorial La Galera. Escrit en lletra lligada per a nens i nenes a partir dels 4 anys. Anem al circ amb l'escola Antaviana. El circ d'hivern de l'Ateneu Popular de Nou Barris.
La nostra escola es diu Escola Antaviana i hem vingut a veure un espectacle de circ que fa l'Ateneu de Nou Barris. Feien salts, acrobàcies, moltes coses. A mi m'ha agradat més quan la noia, una noia que estava fent trapezi, tenia un arnès i s'ha despenjat del trapezi i després s'ha tornat a pujar. M'ho he passat molt bé amb el circ, que es diu Fira, i ha sigut molt divertit. M'han agradat molt les coses quan sortia les ombres xineses i coses en general. La meva part preferida ha sigut quan feien les ombres xineses. Feien animals i coses semblants i m'ha agradat molt. Hi havia una part del circ que sortia una màquina de crispetes petita i sortien moltes crispetes. I després hi havia una caixa plena de crispetes i es començaven a barallar amb les crispetes. Al circ hi ha gent que cantava, però no, o sea, la cançó no tenia lletra. I feien moltes acrobàcies. I els hi tapaven els ulls, els que tocaven i cantaven. Aquesta obra de teatre m'ha semblat molt divertida i que jo crec que es necessita molts anys per aprendre tantes acrobàcies i tot. A mi m'ha agradat molt perquè semblava que fossin flexibles, molt flexibles, i que era molt fàcil d'entendre i no parlaven gaire. L'Auditori prepara uns tallers per als dies 27, 28, 29 i 30 de desembre que us encantaran. Els tallers anomenats T'encantarà estan pensats per viure el procés que fan els artistes abans de sortir a escena. Amb un taller previ, aprendeu les cançons i l'actitud escènica. I després hi haurà un concert exclusiu en què tots vosaltres, nens i nenes, en sereu els protagonistes. Això sobre l'escenari de la sala petita de l'Auditori. Únic Produccions continua sobre l'escenari del Romea, tots els diumenges, amb les aventures en forma de musical del Patato, la col·lecció de llibres de l'Àngels Bassas. El Mag Martí, la Bruixa Malèvola, la Fada Llumeta, les Tres Bruixes del Bosc i el gegant Pichurrimi cobren vida al poble de Patato. També continua fins a l'11 de gener el Príncep Feliç a la Sala Petita del Teatre Nacional de Catalunya. El Príncep Feliç és una història que ha viatjat en l'imaginari occidental com a principal referent de la literatura adreçada als més menuts i combina marionetes, ombres i projeccions. Dissabte passat al zoo es va fer la festa de Posa't la gorra per als nens que tenien càncer. A veure com va anar. Aquí avui a la festa de Posa't la gorra al Zoo de Barcelona. Ens acompanyeu? Quan hem entrat, el primer que hem vist han sigut una paradeta tot plena de bombolles de sabó i hem estat jugant amb elles i fent-les volar pels aires.
hem anat enganxant i hem creat una flor. Per què has vingut avui aquí? Perquè avui hem anat al zoo perquè és la festa de, per recollir diners del can, pels nens del càncer. I l'entrada és gratuïta, només has de pagar la gorra. I què has fet en aquesta activitat? Doncs és de pintar la cara. I tu de què te l'has pintada? D'un gat. Vens cada any aquí? Sí, des de tota la vida, ja que això és una festa pels nens amb càncer, jo vinc cada any i col·laboro comprant aquesta gorra que val 6 euros. I què et sembla tu? És molt, molt xula aquesta festa perquè, a més de veure tots els animals, pots fer diferents activitats i pots veure espectacles de música, etc. Acabo de sortir de la parada de que et pinten la cara i m'han pintat de tigre. I a mi m'han pintat de papallona. I ens han regalat uns llapisos i ens han donat unes normes de la festa. Hi ha un escenari on fan diferents actuacions. Anem a veure'l. El que més m'ha agradat és el joc del tocant. Al zoo hi ha un lloc de jocs manuals i he jugat al del tocant, que és de pujar un tocant a un forat que és vermell i no caure en els altres forats que no tenen vermell. I és manual perquè ho tens de pujar amb manetes, aquelles rodones. En aquest joc s'ha d'aconseguir ficar tots els ninos a sobre de la plataforma perquè si no se'ls mengen els taurons. Aquest joc és d'equilibri, hi ha molts més manuals. Hi ha d'equilibri i de punteria. I alguns inclús són d'intentar llançar i ficar pilotes als forats. És molt divertida perquè hi ha moltes activitats per fer i a més pots veure els animals també i m'agrada molt. Hi ha molta gent per les activitats i sobretot on hi ha més gent és a l'escenari mirant els espectacles que fan i el teatre. Tenies que escriure un missatge que volies i tenies que posar-lo allà dalt i al millor es compleix o no. Per últim hem fet com la Sara i hem vingut al taller. Hem posat un missatge en les cintes. Jo he escrit que els nens pobres tinguin un bon Nadal. I jo he escrit que no existeix el càncer. catacrac@btv.cat és la manera més fàcil de contactar amb el Catacrac. Anem als jardins! Joan Brossa amb l'escola La Salla d'Horta. Som de l'escola La Salla d'Horta. Hem vingut
buscar amagatalls dels ocells amb brúixola. Hem mirat el mapa i hem arribat a un punt. Estem ara aquí. I primer hem trobat on teníem que anar i hem anat fins al sud amb la brúixola. Hem de, a la pissarra, escriure les característiques de l'ocell. Vens a punt de trobada i expliques les característiques que ha tingut l'ocell i tens que fer un dibuix a la cartolina. De moment hem trobat la mallerenga cardonera, que és un ocell més o menys rodonet, amb les potes curtes. Ajuntar totes les peces de la rossa del vent i després hem de construir un niu amb fusta i cola. He conegut la onereta comú, el bernat pescaire i el xoriguer i la marallenga. El garbí ajuntat també. Hi ha moltes classes d'ocells que tenen moltes parts. Tenen moltes característiques especials entre ells. Hem fet una casa pels ocells, que primer hem començat a tallar els trossos de fusta. Hem encolat la part on perquè els ocells puguin entrar. I després, doncs, al final hem posat els claus per muntar-la. I després a baix hem posat uns forats perquè quan alguns ocells es fiquin i està plovent o cau aigua, que així pugui sortir l'aigua. La nit de Nadal, en Rovelló i en Lluquet s'adormen mentre escolten un conte a la vora del foc. De cop, es troben enmig d'un bosc, a prop de Betlem. I un personatge amb banyes, capa, cua i farum de sofre, el surt a l'encontre. Es tracta d'una adaptació del clàssic nadalenc Els Pastorets de Josep Maria Folch i Torres, adaptat per Pilar Serra, amb il·lustracions de Roser Calafell i editat per La Galera. Els Pastorets conté pàgines extres amb els personatges per retallar i jugar. Preneu una nota, Els Pastorets, de l'editorial La Galera, escrit en lletra lligada i indicat per a nens i nenes a partir dels 4 anys. Ara anem a veure uns pastorets molt i molt especials i una mica esbojarrats. Els Pastorets i més de el Teatre Poliorama i ho anirem a veure amb l'Escola Marista La Immaculada. Som de l'Escola Maristes La Immaculada, hem vingut a veure Els Pastorets i hem vingut al Teatre Poliorama. Ha començat l'obra que dos nens que no sabien la història dels pastorets i l'àvia ve i els hi explica i els nens s'adormen. Llavors els nens es troben enmig d'un bosc i s'assusten perquè no saben on estan i es troben a uns nois que els diuen, a un noi que es diu Pere, que els diu que estan a Natzaret. El Pere té que anar a la perruqueria perquè Maria diu que Déu m'escollirà a l'espòs de Maria i ho vol anar a veure. Es troben a uns dimonis i els dimonis els hi diuen que els volen bullir a la caldera. I llavors, sempre que fan alguna cosa, apareix Sant Miquel, que quan els dimonis volen fer alguna cosa dolenta, llavors paren de fer-ho. I apareix Josep, vol inventar un negoci perquè ell treballa en ser fuster, de fer mobles que els fas a casa per peces. I li cau un llamp al bastó a sobre d'ell i diuen uns nois que ell és l'escollit. Josep, Josep, Josep!
matrimonis volen cremar la casa de Maria i Josep perquè ells volen governar a Nazaret. Permet que neixi Jesús, que és el salvador de Nazaret. Apareix una senyora molt gran amb la seva filla. La seva filla estava malalta perquè els dimonis l'havien com maleït i intenta convèncer perquè mati a Maria. I després ens han fet cantar l'himne dels dimonis perquè intentés venir algun dimoni per fer d'exèrcit. Els dimonis, quan hi ha un eclipsi, perden tots els seus poders. Cauen, no tenen poders i estan a terra. I Sant Miquel derrota el dimoni. I també anuncia que Jesús ja ha nascut i que la guerra ja s'ha acabat, ha guanyat Sant Miquel. I fa un miracle, cura a la filla de la senyora gran. Omnia urbe, no plus ultra! La masovera se'n va al mercat és el dissabte tot s'ho gasta. Llums, naps, nispre, cols, noves tendres, tot s'ho gasta. La masovera se'n va al mercat. El mercat és el diumenge tot s'ho menja. Llums, naps, nespre, cols, noves tendres, tot s'ho gasta, tot s'ho menja! Ara més propostes amb la Catagenda. Hey, hey, hey! Pac màgic de Nadal és un cicle de cinema infantil i en català que trobareu als cinemes Boliche tots els dies en sessió de matí i tarda. Al Verdi, tots els diumenges, hi fan el Verdi Kids amb animalades, una selecció de curtmetratges que expliquen les animalades de tot un seguit de personatges. També a la Filmoteca hi ha cinema durant totes les vacances amb el festival Flick. I més cinema infantil als Cinemes Texas. Música i dansa és el que podeu veure al Sant Andreu Teatre demà diumenge en sessió de matí de tarda amb l'espectacle Bombolles de paper. Un espectacle de dansa en què fareu un recorregut per un món fantàstic ple de bombolles de tots tipus. Us assegurem que no podreu desenganxar la mirada de l'escenari i acabareu participant activament. I si voleu moltes més propostes per fer el cap de setmana, entreu a petitbsn.com i trobareu una àmplia agenda per triar i remenar. Hey, hey, hey! És hora d'acomiadar-nos. Recordeu el que heu de fer per ser presentadors. Per ser presentador del programa i tenir la samarreta, escriu a catacrac@btv.cat i seràs la nova estrella de BTV. Hey, hey, hey! Adeu, fins demà diumenge. Adeu! Ara us ensenyarem. Ai... Que no caia! Perquè crida fort, crida! Al Catacrac intentem ser a tota la gent. Amb els nens i nenes de l'escola. Ai... Amb l'escola de Joia Brossa. Lo, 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 lo.